Bé, després de que ja han passat uns anys, no, de la cornada, després de tota la recuperació, ara és el moment de dir que l'esport ha sigut un tot per a mi, no? Ha sigut les muletes en les que m'ha apoyat, no, per a superar tot el que havíem passat. I bé, gràcies a l'esport, l'oportunitat d'haver pogut competir a nivell internacional, haver obtingut alguns títols internacionals, com ser campió d'Europa de triatló i tercer del món en triatló en la modalitat de llarga distància, així com fer Titan Desert, inclús fer Transvulcania i convertir-me en el primer amputat del món en acabar una carrera de 76 km per muntanya. Actualment anem a canviar de disciplina, estem fent proves en pista, en 100 metres i 200 metres, i bueno, anem a provar a veure si encara podem ser competitius en aquesta distància. Sobretot el que vaig a seguir apoyant-me en l'esport i bueno, i donar-les gràcies a tot el poble de Puçol perquè sempre estan ahí, no, apoyant i animant-me i bueno, com no, com als meus amics i a la meva família que són els meus fans incondicionals. Moltes gràcies a tots.